què està per aquí? Forat 10. Forat 10? Sí. Doncs on està l'1, tio? Hòstia, he botat al costat, Yes! Sí. Sigue, sigue. No jugo jo avui. Sí. Atenció, Suri, per salvar, bueno, per fer el par. Ja. Jo estava convençut que cauria també. Mal començament. Bona, oh. Bona. Es frena. Ànims. Ai, senyor. Buguis i buguis. Boníssima. Molt bé, molt bé. A tope, vamos. Estàs ja a full, eh? Què estic fent jo aquí? Ah! Bueno, era més fort. No, a l'esquerra total. He passat molt a París. Una bona aliada. Els apropos meus són bastant lamentables. Y se marchó y a su barco le llamó. Que malament, tio, és que apropar és astre. Bueno, a més 4. Està bé, està bé. Tocada molt fat, eh? M'he quedat curt. Molt bé, Andreu. Vamos! Vaya Verdiàs, grande. Sí, aquests són els bons, tio. Molt bé, tio. Que bo. Grande, Suri. Dit i fet, tio? Dit i fet, tio. Dit i fet. Abans era bé. Farem Albert, i ara sí, ara sí. Bé, volia sortir a la mala bèstia. Vita fora he tornat a entrar, què vol dir això? Ets a la dreta tot el dia, tio. Bona. Grande. Molt bé, tio. Molt bé. Dos de seguits, vamos. Dos de seguits, eh? Molt bé. Vámonos. Sí, senyor, Suri. Molt bé, tio. Molt bon, eh? Vaya pats.
Grande. Bona salvada per part, tio. Vamos. Té bona pinta, tio. Vaya tela. Molt bé, tio. Hosti, tela, no? Uah, que mal botat. Sí, estàs ben tirat, ho havia tirat més fort i pens per dalt. Ah, per cagat, això Oh. per cagat. Odio mi vida. Hola! No el tinc gens clar. ¿Pero qué está haciendo? Haver estampat un aquest forat. Vamos! L'hem empatat, Soli! Molt bé, tio. Molt bé, molt bé. Hosti, que bé, Andreu, tio. Puto geni. ¡Demonios, Gong! ¡Eres realmente un genio! Té bona pinta. Molt bé. Este muchacho me llena de orgullo. Puto cagat, puto cagat. A veure el bot. Ah, semblava que t'entrava dins de grini, però no. No, m'he passat un Tan hueco forta. mig. Tira, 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 tira. Tira. Oh! Quina llàstima. Liada tan bèstia.